Les cadires per a infants que pateixen alguna discapacitat poden arribar a costar 4.000 euros, un preu massa elevat per a molts. D'aquí que professionals, juntament amb els pares de nens amb problemes de mobilitat, hagin inventat aquesta cadira que veuen, que s'adapta a cada nen. Fabricar-la és tan fàcil com entrar a internet i seguir les instruccions. I el preu, 400 euros. No hi ha prou mercat i llavors tot s'encareix. I nosaltres partim de la base diferent. Tot ha de ser un producte específic perquè cada nen és diferent i podem utilitzar materials que tenim al nostre abast per poder fer les coses. Només hem de pensar i utilitzar les mans. La idea era fer doncs, una silla, una cadira, un cotxe, no sé, que pulsar amb algun pulsador, amb la capacitat que té el nen, perquè hi ha nens que poden pulsar un pulsador, hi ha nens que fa el pulsador és un xumet, i ho fan servir amb el cap, llavors que comencessin a experimentar el moviment d'una manera segura. Per mi és una de les satisfaccions més grans que hi ha d'haver estat en aquest projecte, no? Veure la cara de felicitat del nen que es mou. I després de 10 mesos treballant-hi, avui s'ha presentat en societat. El seu naixement ha estat possible gràcies a un equip pluridisciplinar d'unes 15 persones seguint la filosofia del baix cost. La filosofia del baix cost no és la de vendre, sinó la de capacitar les persones. El manual per reproduir-la està penjat a internet, de forma que tothom pot accedir a ella i replicar-la sense haver de pagar drets d'autors, cànons. Tot i així som conscients que hi haurà una part important de la població que no podrà ni replicar-la per si sol ni amb l'assessorament. I llavors la idea és a veure si trobem la col·laboració d'algun centre ocupacional amb persones amb discapacitat intel·lectual, amb risc d'exclusió social, que vulguin col·laborar amb nosaltres, que complint aquests valors de societat, puguin reproduir-la a un cost de comerç just, entre cometes, perquè les famílies hi puguin accedir. La cadira ha rebut el primer premi de la 8a trobada internacional sobre tecnologia lliure, disseny obert i adaptacions.